típic de microeconomia, de preferències del consumidor, que consisteix en maximitzar la utilitat, que és una funció que depèn de dues variables, x1 i x2, i la utilitat, el que representa economia, és el plaer, el benestar o la felicitat que ens reporta precisament el consum d'aquests béns, que són x1 i x2, les quantitats d'aquests dos productes. I sempre volem maximitzar la utilitat subjecte a restriccions, on la restricció és la restricció pressupostària, representada per aquesta segona equació, i que no és més que la relació de la nostra renda, dels diners que tenim disponibles, en relació amb el cost que ens suposa consumir aquests dos béns, on les P són els preus de cada un dels productes i les X, com hem dit abans, les quantitats d'aquests productes. Doncs, com dic, aquest és l'exercici típic del tema de preferències del consumidor, i al final el que s'ha de fer no és més que el que ja sabem fer des de batxillerat quan es tracta de maximitzar funcions, que és, per maximitzar una funció o matemàtiques, sempre el que fem és derivar aquesta funció i igualar-la a 0. Per tant, si volem maximitzar la utilitat, primer de tot la derivem. Per tant, fem diferencial de 1. Què passa? El primer hàndicap que ens trobem és que aquesta funció depèn de dues variables i, per tant, per derivar una funció amb dues variables, el que hem de fer és aplicar les derivades parcials, que bàsicament és simplement derivar la funció respecte a una variable i després derivar-la, la mateixa funció, respecte a la segona variable. Així doncs, la derivada de 1 serà la derivada parcial de 1 respecte a x1 pel diferencial de x1 més la derivada parcial de la mateixa funció respecte a x2 per dx2. La derivada de 1 serà la derivada parcial de 1 respecte a la primera variable pel diferencial de x1 més la derivada parcial de la segona variable, de la mateixa funció respecte a la segona variable pel diferencial de la segona variable. Bé, i economia, quan parlem de la derivada d'un paràmetre respecte a un altre, al final el que ens diu això és com varia, en aquest cas, la utilitat quan varia la quantitat del producte 1 o del B1. I això, economia, rep el nom d'utilitat marginal, que no és més que la utilitat, el plaer, el benestar, la felicitat que ens aporta consumir una unitat addicional del B1, del producte 1. Per tant, això ho podem reescriure com U sub M, utilitat marginal 1 pel diferencial de x1 més utilitat marginal 2 pel diferencial de x2. Ja hem derivat la funció, ara el que haurem de fer és igualar-lo a 0. Vale? Igualar-lo a 0, que, diguem, això ho sabem perquè és el raonament matemàtic, el raonament econòmic, però, de derivar i igualar a 0 és que, com dèiem, el que estem estudiant al final és la utilitat que obtenim en consumir una combinació del B1 i el B2, x1 i x2, i això gràficament es representa mitjançant els eixos de coordenades corresponents a cadascun dels béns, i la funció que s'hi dibuixa és el que s'anomena la corba d'indiferència, que és una corba formada per punts que són les possibles combinacions d'aquests béns. I el que caracteritza cada punt d'aquesta corba, que com diem són combinacions de béns, que també anomenem cistelles de béns, és que tots els punts que formen aquesta corba, totes les possibles combinacions
x1 i x2 que formen una mateixa corba reporten el mateix nivell d'utilitat. Vale? I, per tant, hi haurà diferents corbes d'indiferència que representen diferents nivells d'utilitat, però, com diu el nom, corba d'indiferència, el que la caracteritza a cada corba d'aquestes és que tots els punts dins de una mateixa corba són indiferents pel consumidor, perquè reporten la mateixa quantitat de plaer. L'únic que variarà serà la quantitat d'X1 o X2 en cada cas. Vale? Però la utilitat serà la mateixa per una mateixa corba. I tot això ho explico perquè, com el que estem fent és maximitzar una funció d'utilitat, una utilitat concreta que reportarà certa quantitat de x1 i x2, però la utilitat és un únic valor, que en aquest cas desconeixem, doncs el que estem fent al final és fer un estudi d'una única corba d'indiferència. I per tant, al estar dins d'una única corba d'indiferència, la utilitat, el nivell d'utilitat és constant, és el mateix sempre, que és de fet el que estem buscant, i si aquesta utilitat és constant, la seva variació serà 0. Sí? Si U és constant, la derivada de U serà 0. Aquest, diguem que és el raonament econòmic rere el fet de derivar igual a 0. I ara el que podem fer un cop ja hem derivat igualat a 0, com estàvem dient, el que estem al final és estudiar la relació entre aquests dos béns per veure quina utilitat ens reporta el seu consum, doncs podem reexpressar aquesta equació com un bé respecte a l'altre. I concretament podem fer x2 respecte a x1. Vale? És a dir, el que haurem de fer és aïllar el diferencial de x2. Per aïllar-lo, doncs passarem tot el referent al B1 a l'altra banda restant, en negatiu, i després passarem dividint la utilitat marginal 2 a l'altra banda. Així doncs ens quedarà que la variació de x2 és utilitat marginal 1 pel diferencial de x1 entre utilitat marginal 2. I aquesta expressió matemàtica també correspon a un concepte econòmic que és el cost d'oportunitat. El cost d'oportunitat, normalment en el llenguatge col·loquial confonem la paraula preu amb la paraula cost. El preu és el que paguem per una cosa, però el cost, i concretament el cost d'oportunitat, és el que sacrifiquem per aconseguir aquesta cosa. Concretament, si estem parlant de dos béns, del consum de dos béns, és quan deixem de consumir d'un bé, quantes unitats deixem de consumir d'un bé per consumir una unitat addicional de l'altre bé. I en concret aquesta fórmula el que ens diu és, aquí falta un negatiu, el que ens diu és quantes unitats de x2 estem deixant de consumir o estem disposats a deixar de consumir per consumir una unitat addicional de x1. Sí? Això també ho podríem posar així, com dx2, dx1 igual a aquesta relació. Què és això? O sigui, per la variació, per consumir una unitat addicional de x1, quantes unitats de x2 estem disposats a deixar de consumir? Doncs seran les unitats que expressi aquesta fracció. Vale? I d'altra banda, sabem, a partir de la funció d'utilitat, deduïm aquesta expressió, que és el que estem com disposats a sacrificar d'un bé per consumir l'altre, però hem de tenir en compte no el que estem disposats o volem, sinó el que podem fer en base a la nostra capacitat
pressupostària, no? El pressupost que tenim, a la renda de la que disposem i el cost d'aquests béns que volem consumir. Per tant, el que haurem de fer és trobar una expressió similar a partir d'aquesta segona fórmula i l'equilibri, l'òptim, es trobarà en aquell punt on el que volem, que representa la utilitat i el que podem consumir, que ho representa l'equació de la restricció pressupostària, doncs facin match, és a dir, s'igualin. Sí? I això gràficament, sí, aquí hem de dibuixar les corbes d'indiferència, que és el que representa la utilitat de les possibles cistelles de béns, doncs la recta pressupostària ve representada, com acabo de dir, per una recta. I l'òptim, com deia, l'equilibri serà aquell punt de tall entre les dues funcions en les que coincidirà la cistella que ens reporta una cistella que ens reporta una utilitat concreta amb una cistella que pertany a la recta pressupostària i que, per tant, tenim accés en base a la nostra renda. Per tant, com podem veure gràficament, el punt d'equilibri on es troben aquestes dues funcions és tal que la recta pressupostària i la corba d'indiferència són tangents en aquell punt i això implica matemàticament que tenen el mateix pendent. Per tant, per obtenir l'òptim, la cistella òptima, en aquest cas hem de trobar la cistella que satisfaci que les dues rectes les dues funcions són tangents i que, per tant, el pendent d'ambdues en aquell punt concret és igual. I si ens fixem, el que hem trobat amb aquesta expressió seria l'equivalent al pendent en aquell punt concret de la corba d'indiferència, ja buscarem el pendent de la recta pressupostària, que haurà de ser igual al de la corba d'indiferència. Per tant, de nou, expressem aquesta segona equació en termes de x2 en funció de x1 i després la derivem per trobar el seu pendent. Així doncs, aïllem primer x2, si tenim, reescrivim l'equació, que és m igual a p1 per x1 més p2 per x2, i aïllem x2, ens queda m menys p1 per x1, tot el referent al b1 passem a l'altra banda negatiu, restant, i després passem dividint a l'altra banda p2. Per tant, m entre p2 i p1 també entre p2. I si fem la derivada d'x2 respecte a x1, això s'anul·la, òbviament, perquè no depèn de x1, i la derivada d'aquest terme doncs, serà la constant sense mal x1. Quedarà menys p1 entre p2. I això serà el pendent de la recta pressupostària i, per tant, acabem l'exercici veient que per obtenir l'òptim s'ha de complir que la relació d'utilitats marginals sigui igual a la relació de preus. I aquí, si tatxem el menys amb el menys, ens quedarà utilitat marginal 1 entre utilitat marginal 2 igual a P1 entre P2, tot en valor absolut, en positiu, i això és el que s'anomena relació marginal de substitució. RMS. Relació marginal de substitució, que és la relació que ens diu precisament
quina quantitat d'un bé hem de sacrificar per obtenir una unitat addicional de l'altre bé. Vale? És el que ens permet, la relació que ens permet, entre cometes, moure'ns al llarg d'una mateixa corba d'indiferència. Sí. Si estem a un punt més alt de la corba, estarem consumint més quantitat de X2 i menys quantitat d'X1, i a mesura que baixem per la corba, consumirem més quantitat de X1 i menys quantitat de X2. Vale? Tot això es mesura amb aquesta relació, i això, en un cas concret, amb valors numèrics, doncs, ens permetria trobar la X1 i X2 òptimes corresponents a aquest punt que talla entre la recta pressupostària i la corba d'indiferència.